me llamo Javier y vengo de Qatar. Aquí estoy en el campus Nike y todo va muy bien y me estoy divirtiendo mucho. M'agrada molt aquest campus perquè ens ensenyen molt, ens ensenyen a tenir respecte. My name is Lucas and I'm from New York, and I really like the night camp because I'm learning new things and making new friends. Fem al matí entrenaments i a tarda competició, depèn del dia, això m'agrada molt. I també m'agrada molt el menjar. My name's Liam Williams. I'm from California, and overall, my time at the Nike camp was pretty good. Els companys sempre juguen i mai et dirigeixen una mala paraula. Si volem de grans ser futbolistes, que hem de perseguir el somni.